Benvinguts a la primera edició de Telenotícies Sandrà Sostivi. En aquesta ocasió, la temàtica gira al voltant del món del reciclatge i la gestió de residus a la nostra ciutat, Figueres, i a la comarca de l'Alt Empordà. Començarem parlant amb el tècnic del Medi Ambient Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Es troba al nostre set exterior amb l'equip d'entrevistadors. Endavant, Pep. Gràcies, companys. Avui em trobo amb en Marc Portella, el tècnic de Medi Ambient del Consell Comarcal. Bon dia, Marc Portella. Benvingut als Sandrassos i gràcies per acceptar la nostra invitació. Molt bon dia, moltes gràcies a vosaltres. Encantat d'estar aquí amb vosaltres. Si li sembla bé, comencem amb les preguntes. Què és la recollida selectiva i per què hem de fer la recollida selectiva? La recollida selectiva consisteix en seleccionar els residus segons les seves característiques i agrupar-los en diferents fraccions. És a dir, per les mateixes característiques doncs els agrupem en paper i cartró, en envasos lleugers, en vidre, en orgànica, en rebuig, però també n'hi ha moltes més que no veiem, com el tèxtil, la poda i totes aquelles seleccions que fem a la mateixa deixalleria. Per què hem de fer la recollida selectiva? L'objectiu de la recollida selectiva és el reciclatge. I el reciclatge no és més que transformar allò que nosaltres considerem un residu, és a dir, allò que ja no volem, que per nosaltres és una molèstia, allò que ens en volem desprendre, en un recurs, és a dir, poder-ne treure un benefici, evitant així costos d'energia i recursos bàsics, que el que fem és reciclar-los, és a dir, en lloc d'extreure matèries primeres, estalviem energia i materials, aprofitant allò que ja tenim. Quin cost econòmic representa la recollida selectiva? M'agrada aquesta pregunta, és una mica complicada, intentaré explicar-me una miqueta breu, m'he portat apunts, d'acord? El cost econòmic de la recollida selectiva tindríem bàsicament dues parts. Per una part és el cost de la pròpia recollida, és a dir, què costa recollir els contenidors i emportar-nos-els en un centre de gestió. En aquest cas costaria més o menys el mateix recollir un contenidor de rebuig que un contenidor d'envasos, de paper, etc. Per tant, on és la diferència? La diferència és en el tractament, és a dir, què en fem d'aquell material un cop ja el tenim recollit. La diferència és important. Cal pensar, per exemple, que el rebuig es paga a 115 euros la tona, d'acord? Si analitzem una miqueta les dades de l'any 2020 de tota la recollida de rebuig de tota la comarca, tindríem que aquest cost només de tractament serien 6.600.000 euros, d'acord? Ara bé, per la fracció orgànica també es paga, però molt menys. En aquest cas serien només 100.000 euros durant l'any 2020. Què passa doncs amb les altres fraccions, amb el reciclatge, amb allò que reciclem? Paper, vidre i envasos, no? Que són els contenidors que tenim al carrer. Penseu que nosaltres un cop es recull, això es ven. És a dir, convertim aquest residu en un recurs, no? Que és l'objectiu del reciclatge. Penseu que això suposa un estalvi de més d'1,5 milió d'euros. És a dir, per una banda, el rebuig ens està costant, és a dir, entre tots els ciutadans hem de pagar 6.600.000 euros, en canvi, amb les fraccions que reciclem, paper, vidre i envasos, estem cobrant 1.600.000 euros. Això fa que el cost del tractament dels residus baixi i, per tant, les taxes que paguen tots els ciutadans també baixin. I des de quan es fa aquesta recollida selectiva? La recollida selectiva es va iniciar arran de la llei del 1997, de llei estatal de recollida d'envasos, d'acord? Aquí a la comarca es va començar a l'any 1999, vam començar la recollida de vidre, i a l'any 2000 amb el paper i els envasos. I on van tots els residus que es produeixen a les nostres llars? Què fan amb ells? Tots els residus que es produeixen a les nostres llars i que de forma general els aboquem en els contenidors que tenim en el carrer, van a parar a diferents recicladors, és a dir, a diferents, anomenem, gestors de residus. Són empreses que estan autoritzades per l'Agència de Residus de Catalunya, que és l'organisme públic de control dels residus que es produeixen i sobretot els residus municipals, d'acord? I són centres autoritzats. En aquest cas, per exemple, la recollida de vidre va parar a l'empresa que es diu Santos Jorge, que està a Barcelona, on recullen per un costat el vidre dels envasos de vidre dels contenidors i per altre costat el vidre pla, perquè s'han de separar sempre, perquè tenen punts de fusió diferents, i el que fan és generar nou vidre, creen vidre nou, d'acord?
Pel que fa als envasos lleugers, els envasos lleugers estan regulats, la seva gestió, per una empresa estatal, una organització sense ànim de lucre anomenada Ecoembes, que és la, diguéssim, gestora autoritzada a tot l'estat espanyol per gestionar els residus d'envasos. D'acord? Ecoembes doncs, té assignades unes plantes determinades a cada zona, i en aquest cas la nostra zona és Tirgi, que està situada a Celrà, i tots els envasos que es recullen van a parar a Tirgi, on després passen un altre procés selectiu, on es van separant del que són els plàstics, les llaunes, els brics i fins i tot diferents tipus de plàstics per determinar cada via de reciclatge de cada cosa. El paper és una fracció una mica més especial, perquè el paper és una mica com ara el gas natural, no? Que està ara una miqueta en boca de tots perquè fluctua molt el preu. En el cas del paper passa exactament el mateix. Quan es genera molt de paper el preu baixa, quan es genera poc paper el preu puja. Això fa doncs, que no hi hagi una única empresa destinatària per tal de reciclar aquests residus, i ara mateix el que fem és la mateixa empresa de recollida, doncs, ho porta a les seves instal·lacions de Vilamalla i des d'allà es va venent doncs, el millor postor. Creus que falten més contenidors selectius a l'Alt Empordà? No falten més contenidors, no crec que faltin més contenidors de recollida selectiva, sinó el que falta és una mica més de participació en la recollida selectiva. Realment, els contenidors, i en la planificació doncs, de la recollida de residus, s'estableix una distància mínima, n'anomenem nosaltres, no? A nivell tècnic, que són uns entre 200 i màxim 300 metres entre la porta de cada edifici i els contenidors. Sí que a nosaltres 300 metres pot semblar poc i a vegades a la gent li sembla molt. Però realment hem de ser conscients que el residu, aquell residu que generem, és la nostra responsabilitat. Igual que estalviem en el consum d'aigua o en el consum d'electricitat, també hauríem de pensar doncs, en la generació de residus, que no és gratuït i que té un greu impacte sobre el medi ambient. Es poden sol·licitar més contenidors? Si es pot, com? I es pot demanar un canvi d'unitats si està a l'Estat? Molt bona pregunta, també. En quant als contenidors, penseu que la recollida de contenidors s'ha de contractar a una empresa externa. En el cas de Figueres tenen una empresa mixta, però la gestió pròpia de l'empresa mixta també es contracta, és a dir, es licita el que ell contracta per realitzar el servei. El servei de recollida normalment també inclou els contenidors, és a dir, tant a la seva instal·lació com al seu manteniment. En cas de disposar o de veure que hi ha un contenidor trencat o malmès o que no funciona correctament, sempre es pot informar a l'Ajuntament indicant quin contenidor és, de quina fracció és, i l'Ajuntament ha de respondre i intentar resoldre la incidència el més aviat possible. En quant al nombre de contenidors, es poden sempre sol·licitar més contenidors, però normalment no està previst, perquè està lligat a un contracte. No sé si he respost la pregunta. Sí, l'has respost. Com es fa la recollida de la fracció orgànica a l'Alt Empordà? La recollida de la fracció orgànica a l'Alt Empordà som dels últims de tota Catalunya en quant al desplegament de la recollida orgànica, i això passa perquè fins al setembre de l'any 2017 no vam inaugurar el centre de tractament de residus de Pedret i Marzà, on hi ha una planta de compostatge que és el destí del tractament de l'orgànica que recollim a la comarca. Ara mateix el desplegament és molt limitat, sí que tenim previst ampliar-lo, i amb tota la recollida orgànica, com per exemple es fa aquí a Figueres, hi ha una recollida de grans productors, el que fan és portar-ho a les nostres instal·lacions de Pedret i Marzà, i allà en fem compostatge, és a dir, el mateix que feien els avis de tota la vida amb el femer al mig de l'hort, doncs nosaltres fem el mateix, però d'una manera molt més professional i a una escala industrial. Penseu que nosaltres, cada un dels nostres compostadors d'aquí del CTR, mesura 6 metres d'amplada per 6 d'alçada per 30 metres de profunditat. I en tenim més de 10. Llavors, les instal·lacions estan molt bé, l'únic que falta és anar contractant la recollida d'orgànica a cada un dels municipis i així acabar reciclant molt més del que estem fent ara. Sabem que a la ciutat de Figueres no s'ofereix aquest servei. Què en pensa al respecte?
Crec que la ciutat de Figueres, amb 47.000 habitants, és a dir, gairebé la meitat dels habitants de la comarca de l'Alt Empordà, és molt important que comencin a recollir l'orgànica. És veritat que l'Ajuntament porta molts anys treballant en el disseny i en l'estudi de la recollida d'orgànica al municipi i actualment és molt imminent, això us ho sabran dir des de l'Ajuntament de Figueres, però crec que és molt imminent la futura recollida de l'orgànica a Figueres. Què se'n fa de la matèria que recullen els grans productors de la ciutat? Els grans productors de la ciutat, com hem comentat, van a parar al centre de tractament de residus i hem de dir que és una matèria orgànica de molt alta qualitat, és a dir, els grans productors i els comerços que fan l'esforç de seleccionar la matèria orgànica ho estan fent realment molt bé, perquè per les dades que tenim, la matèria orgànica que ens arriba procedent d'aquests establiments d'aquí de Figueres és de molt bona qualitat. Què significa molt bona qualitat? Significa que no hi ha impropis, que no hi ha residus que no siguin d'aquella fracció, com poden ser càpsules, restes de plàstics, culleretes, envasos de qualsevol tipus, sinó que ve estrictament orgànica. Això és molt important perquè penseu que, com que el nostre tractament és el compostatge, què significa? Significa transformar els residus orgànics en un recurs, en aquest cas, compost, un adob natural que fem servir per l'agricultura. Si aquest adob, és a dir, si la matèria orgànica que nosaltres rebem fos de molt baixa qualitat, hi hagués molt de plàstic, hi haguessin vidres, hi haguessin coses que no toquen, el compost resultant seria de molt mala qualitat i no es podria aplicar a l'agricultura. Llavors, perdríem aquesta circularitat del residu, en el qual realment el residu s'acaba convertint en un recurs que el tornem a fer servir a l'agricultura, que serveix per fer aliments, que va alimentant aquest cercle. En aquest cas, està molt bé, és de molt alta qualitat i això ens fa obtenir un compost de molt alta qualitat, apte per l'agricultura ecològica, fins i tot. Quines propostes de millora futures planteja el Consell Comarcal de l'Alt Empordà? M'agrada aquesta pregunta perquè fa temps a més que hi estem treballant, és un projecte molt ambiciós. Des de l'any 2020 el Consell Comarcal va aprovar el Pla Estratègic de Recollida de Residus. És un pla que abasta el 100% dels municipis de l'Alt Empordà. S'han fet reunions on s'ha convidat a representants polítics i tècnics de tots els ajuntaments de la comarca i ara mateix s'han fet reunions, s'han pres decisions i ara, per l'any 2022, començarem ja amb els primers contractes, amb les primeres licitacions, per tal d'unificar la recollida de residus amb uns models determinats. Si me deixes esplaiar una miqueta més amb aquest tema, m'agradaria comentar que disposeu de més informació a la nostra pàgina web de Medi Ambient del Consell Comarcal. El Pla Estratègic de Residus el que planteja és dividir la nostra comarca en 5 zones. Cal pensar que a l'Alt Empordà hi ha 68 municipis, és a dir, és de les comarques amb més municipis de tot Catalunya. Això fa que una estratègia de recollida de residus sigui molt complexa. Com ho hem abordat? Nosaltres hem dividit la comarca en 5 zones més petites, l'hem agrupat per tipologia de municipis, per característiques, d'acord? I hem treballat cada zona de forma independent, de manera que és més fàcil arribar a sinergies entre els diferents municipis, entre els diferents alcaldes, per tal d'entendre'ns tots plegats i aplicar un model comú de recollida de residus. Des del Consell Comarcal apostem a la mateixa línia que l'Agència de Residus de Catalunya per models d'identificació de l'usuari. És a dir, s'ha acabat això de tenir un contenidor que puc anar a qualsevol hora i qualsevol persona llançar el que jo vulgui i marxar sense que ningú sàpiga res. A partir d'ara, el model que volem implementar és identificar les persones, qui està llançant aquell residu i quin tipus de residu. Això nosaltres ho farem bàsicament amb 2 models, o bé la recollida porta a porta, o bé amb contenidors en els quals estan tancats i has d'accedir amb una targeta per poder obrir el contenidor. Després tenim un model mixt, que és una mica per aquells que no es decideixen ni per un model ni per l'altre, doncs tenir una recollida porta a porta de rebuig i orgànica i llavors tenir al carrer els contenidors de sempre, el groc, el blau i el verd, d'acord? I bàsicament
Nosaltres estem treballant en aquest sentit, estem tenint molt bona acollida i properament doncs, ja traurem a concurs doncs, la zona del Fluvià, doncs, esperem que aviat tinguem notícies i puguem ja començar a desplegar la recollida de l'orgànica, que és l'espineta que tenim clavada en el Consell Comarcal. I a quins pobles de l'Empordà es fa la recollida de porta? Ara mateix, i això deixa'm mirar aquí la xuletilla, es fa a Massanet, Darnius, Biure, Terrades, Boadella i també a Vilajuïga. Es fa la recollida porta a porta de totes les fraccions. Ara bé, també hi ha recollida porta a porta en alguns municipis, però només per la fracció orgànica. És a dir, són municipis que fan el compostatge comunitari com a opció de tractament de l'orgànica dintre del mateix municipi. El que fan és recollir porta a porta l'orgànica i el tracten en un compostador que és de grans dimensions del propi municipi per fer-ne compost, igual que fem nosaltres. És efectiu aquest sistema? El sistema porta a porta és el més efectiu de tots. Si parlem en dades de percentatge de recollida selectiva, ara mateix a la comarca estaríem en un 50 i pico % de recollida selectiva, fent entre tots els municipis, d'acord? Penseu que amb un sistema porta a porta el nivell de recollida selectiva passa al 80%. Hi ha municipis que porten molts anys amb el porta a porta i estan gairebé al 90% de recollida selectiva. És a dir, són uns professionals del reciclatge. I per nosaltres és una opció de futur que clarament anirà més a la comarca. Quins inconvenients té aquest porta a porta? El porta a porta és un sistema, com hem dit, doncs, realment molt efectiu en quant a resultats de recollida selectiva. Té alguns avantatges, com són doncs, que no t'has de desplaçar fins als contenidors, no hi ha mai pocs contenidors perquè senzillament agafes el teu cubell i el deixes davant de la porta de casa, no? Ara bé, també té alguns inconvenients. El principal inconvenient és el preu del servei. Mentre que a la recollida en contenidors tenim pocs contenidors situats al carrer, molt grans, amb una gran capacitat, amb la qual fa que els punts de recollida siguin molts menys i es recolli molta quantitat en poc temps. En canvi, amb el porta a porta el que tenim són molts punts de recollida en poca quantitat. Això implica més temps de servei de recollida i això també, evidentment, doncs, suposa un increment en el cost del servei. Ara bé, des de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, realment ens estan apretant molt per incrementar doncs, el percentatge de recollida selectiva. Des de la Unió Europea ens demanen un 60% i ara mateix estem al 55% i aviat, el 2023, començaran a augmentar més aquest percentatge de recollida selectiva i o bé fem un canvi de model que ens porti a incrementar el percentatge de recollida o bé hi haurà sancions des de la Unió Europea i acabarem castigats econòmicament. Moltes gràcies, Marc Portella, i fins a la propera. Reprenem connexió amb els estudis. Pep Roura, Centrasos TV. Una entrevista molt interessant, no trobes? Realment, hi ha dades que desconeixia per complet. Ara per poder observar de més a prop com es fa la recollida selectiva al nostre barri, connectarem amb l'equip de reporters de peu de carrer. També ens han preparat una visita a la deixalleria. Endavant, Judit. Soc la Judit Núñez de Televisió Centrasos i avui ens trobem en el barri dels Centrasos per realitzar el reciclatge en aquest veïnat. Anem a mirar. Vale, aquí tenim el contenidor de paper i cartró i anem a mirar si la gent ho ha reciclat bé. Vale, com podem veure aquí tenim peces de mobles que s'haurien a la deixalleria, però aquí tenim el contenidor de plàstic i anem a mirar si la gent ho ha reciclat bé. Com podem veure, sí que està ben reciclat. Podem veure també que el veïnat ha deixat aquí unes olives que no haurien d'anar aquí, haurien d'anar a l'orgànic, ja que és aliments, i allà també han deixat coses tirades que tampoc han d'anar aquí. Aquí estem al contenidor dels residus i aquí no s'han de dipositar mobles ni res de tot això i anem a veure si ho han reciclat bé. Aquí tenim el contenidor de la roba per donar, no podem veure si ho estan fent bé, i aquí tenim el contenidor de vidre i anem a veure si la gent ho ha reciclat bé. Acabem de comprovar que en el barri de l'Institut no reciclen prou bé, però com ho faran a la deixalleria? Bon dia, ens trobem a la deixalleria de la ciutat de Figueres, soc la Gala.
del Telenotícies Tendrassos i ara parlarem amb la Laura, que és l'encarregada de gestionar les entrades i sortides del material de la deixalleria. Bon dia, Laura. Bon dia. Merci per estar aquí amb nosaltres avui. Avui farem unes preguntes sobre la gestió aquí a la deixalleria. D'acord. I moltes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Què feu amb la matèria que arriba a la deixalleria? La matèria quan arriba aquí pot arribar de dues maneres, o de cotxe particular, de persona particular, o d'empreses. Llavors, depenent del material que portin, van o amb un contenidor o van amb altres contenidors. Un dels contenidors que es treballa més és amb el contenidor de paper, amb la premsa de paper. Aleshores, aquest contenidor tot queda premsat, el venen a buscar i aquest se'n va a Castelló d'Empúries, que són Cersei qui treballa amb ells. Val. I què feu amb el material que es barreja dins dels contenidors? Aquest és molt complicat de seleccionar perquè la gent el porta bastant barrejat. És una lluita que tenim cada dia constant perquè costa molt que la gent des de casa ja ho porti separat. Si és matèria molt gran, com tipus sofà o coses així, sí que és fàcil fer la separació. Ara, si és material petit o amb bossa, que pugui venir paper, plàstic i tal, això llavors va amb un que li diguem el voluminós, i el voluminós és el que va tot, que no té reciclatge. Val. I quin és el teu dia a dia a la deixalleria? El meu dia a dia és rebre la gent, explicar-los com han d'anar i en quin contenidor han de deixar el material. Una altra de les meves feines diàries és, quan els contenidors estan plens, gestionar l'entrada i sortida dels camions. Els camions recullen els contenidors, passen a la bàscula, s'han de pesar per saber el material que marxen i llavors ells van al seu centre de reciclatge i quan torna a venir el camió tornem a pesar per saber el contenidor buit, que és el que pesa. A nivell particular i empresari, fins a quan cobreu per entrar a la deixalleria? Aviam, els particulars, en principi, no paguen, fora que portin més de 200 quilos de material. I les empreses passen el mateix. Si porten menys de 200 quilos, és gratuït. A partir de 200 quilos, paguen. Les empreses, tant les empreses com els particulars, tenen aquests 200 quilos no els pot sumar d'un mes a l'altre. O sigui, he vingut aquest mes, no he gastat els 200 quilos, els agasto el mes següent. No són acumulables. El dia 28, 30, 31 s'ha acabat. I a partir del dia 1 tornen a començar amb 200 quilos. I a nivell benefici al particular, què li porta? El benefici que tenen els particulars és que nosaltres tenim un programa on els hi entrem el material que ells han vingut a deixar i els hi donem un full. I amb aquell full, al cap de l'any, n'han de tenir com a mínim un per trimestre, però millor si en tenen un per mes. Llavors ells, amb aquests papers que nosaltres els hi entreguem, van a l'OMAC i a l'OMAC els hi fan un descompte que pot arribar fins al 50% amb l'impost de les escombraries. I al nivell del particular, quan no pot vindre a la deixalleria, es pot trobar una deixalleria mòbil per Figueres? Sí, cada dia hi ha la deixalleria mòbil que va als diferents barris. La deixalleria mòbil és des de 8:45 fins a les 2 en els barris de Figueres. Cada dia li toca un barri diferent. Moltes gràcies. Ara passarem a més preguntes.
guiada i ara tornem la connexió amb els estudis de la televisió dels Grassos. Ja veus que no tothom recicla igual de bé. És a les mans de tots que això es faci com cal. Una petita pausa i continuem.